Hi ha que ha passat allò, si un bitllot, i per la fusta, si torna, no, de rebot no. Però ara el robot pensava... Era l'altre dia. I ara no sé jo que s'ha caigut el bloc sola, eh? Molt bé, Ivan! Molt bé! Segunda. Buena. Ya sepa estar de pie. Le pides al. ¿Qué pasa, pareja? Le pides al de los billots que te hago unos pequeñitos.